Por tu modo, ya estoy aquí, 24, 25 años. El principi... Hi ha una relació amb els comerciants d'aquí molt bona, que s'ha aconseguit a base de un treball de tots aquests anys, no? I participen d'una manera molt activa i això és un motiu d'orgull per nosaltres, perquè això dona una gran riquesa al barri i reflexa molt bé el que és la, interculturalitat, que, aquí en el Fort Pienc és una oportunitat per la gent que, ve de fora i que veu que aquí se sent com a casa seva. L'administració necessita saber quines són les necessitats dels comerciants, dels veïns, i l'associacionisme és una de les vies i també és una de les vies de participació. D'aquesta manera es pot, facilitar la participació també del comerciant xinès o d'altre origen asiàtic. Crec que és molt important participar en les activitats de barri i si podem a donar alguna contribució en la societat que ens ha acollit, per què no? Estan molt contents de que, diguéssim, a través de nosaltres, l'Associació de Comerciants i la ciutat s'apropi a la seva botiga i li expliqui com poden participar com un més, com un ciutadà més. Tot l'empresari que vol que el negoci vagi bé i que guanyem tots, sigui aquí, Índia o Xina, o qualsevol lloc, negoci és així.